El pati del Cursal s'omplirà aquest dissabte amb les propostes turístiques dels 18 operadors que participaran enguany en la 7a edició del Saló de Viatges i Creuers que organitza Viatges Massaners. No només es podrà trobar un ampli ventall de propostes, sinó que, a més, s'organitzaran conferències i projeccions a la sala petita del Teatre Manresà. Una de les xerrades més atractives serà la que protagonitzarà la família formada per Albert Solà, Carina Sobrer i els seus fills Bernat, de 7 anys, i Abril, de 5. Aquesta família vegenca explicarà la seva experiència, que els ha dut a invertir tots els seus estalvis en fer la volta al món en 550 dies, visitant una vintena de països i utilitzant diferents mitjans de transport. El seu dia a dia ha quedat reflectit en el blog www.voltaalmon.cat, del qual en parlaran dissabte a les 8 del vespre. A banda d'aquesta, però, una altra de les presentacions que cridaran l'atenció serà la visita en 3D, que es podrà fer al creuer Oasis of the Seas de Royal Caribbean, un creuer amb capacitat per a 6.300 persones. A més, però, es farà un tast de diferents viatges a la sala petita del Cursal, a partir de les 6 de la tarda. Durant tot el dia, al pati del teatre s'aplegaran els operadors turístics. Destaca l'oferta especialitzada en creuers, amb Costa Cruceros, Royal Caribbean, Celebrity Cruises o Ibero Cruceros. També hi ha representades dues companyies aèries, Air Europa i Vueling. I a més, hi haurà propostes de viatges amb nens i la referent en ecoturisme Eco Wildlife. Tota aquesta oferta per poder triar la millor destinació per a les nostres vacances s'aplegarà dissabte al pati del Teatre Cursal.